tocarà un altre per tancar aquesta sessió maratoniana que hem fet aquest matí, aquesta matinal d'editorials del País Valencià. En parlem ara de cultura popular i demanem que pugin a l'escenari el Joan Basalduc amb el seu llibre De pastor a pastor, en Vicent Baidal, en matèria de València, i en Ximo Carrión, Arrossos i molt més. Gràcies a tots tres. Espera, sí? Sí. Joan, Mira, aquí teniu per la intervenció. Ximo i Vicent. Comencem per en Joan Basalduc. Ai, sí, perdó, capellà. Que és filòleg d'hispàniques i de francès i autor també del Saxo del Guerrer i del De pastor a pastor, que el pastor no és vostè, sinó l'Enric Bono, no? El pastor és Enric Bono, però és un pastor que representa d'alguna manera tots els pastors. És precisament el pastor que està a la portada del llibre. I dintre hi ha més fotos, però mai surt la seva cara per això mateix, perquè representa a tots els pastors. Però aquest pastor parla amb John Berger. Bueno, sóc jo els que el relaciono, perquè John Berger va viure, és un escriptor anglès, crític d'art també, molt estimat, molt apreciat pels que el coneixen, però m'he donat compte que molta gent no l'ha llegit i jo el reivindico totalment. Hi ha aquest paral·lelisme, no? Perquè el Berger també li va pegar per deixar Londres i anar-se'n cap al món rural. Exactament. Berger va anar a viure a un petit poble als Alps i va fer durant 40 anys, a part d'escriure, a part de ser un intel·lectual, va treballar de ramader, va segar, va traure fems dels estables, vull dir, i puc relacionar perfectament els dos. I amb vos mateix? Perquè ara viu a Sant Mateu. No, jo vic a Badalona, però soc del Maestrat. Però pensava que havíeu tornat cap a... No he tornat perquè tinc la família així, però per mi el Maestrat és el territori que estimo. Una persona que tu coneixes, Martí Boades, aquí a la Universitat Catalana d'Estiu, que va rebre el Premi Carigó, va dir: estimar el teu país és revolucionari, hem de pensar globalment, planetàriament, però actuar culturalment, localment. I això és el que jo practico. I trencar una miqueta aquestes jerarquies també entre l'alta cultura i la cultura popular. Sí, és que la cultura popular és alta cultura. I jo el que me va sorprendre del pastor del que parlo és que un dia me'l vaig trobar i me va citar una frase de León Tolstoi. I la frase deia: totes les famílies, estàvem parlant de les nostres famílies, i va dir: totes les famílies felices s'assemblen i les famílies dissortades cadascú és a la seva manera. I venint d'un pastor això me va sorprendre molt, perquè jo diu que soc filòleg, però jo no havia llegit res de la literatura russa i en canvi ell sabia la primera frase d'Anna Karenina. I a partir d'ahir li vaig demanar que si podia escriure el llibre, i així ha sigut. El pastor tenia moltes hores per anar llegint, no? Perdó? Dic que el pastor tenia hores per llegir. Té moltes hores per llegir i moltes hores per pensar. És a més una cultura transmesa de generació en generació que realment desconeixem. Jo mateix la desconeixia totalment i sabia al començar el llibre que aprendria tant del pastor com de John Berger, i així ha sigut. Parlem del llibre d'en Vicent Baidal, aquest... Un GIC que està començant ara, en això d'historiador, està una jove promesa que no s'acaba mai. Potser en el gènere aquest tan divulgatiu, no? No ho sé. Sí, jo tinc bàsicament dos formats de llibre, uns que són més de reflexió, pensament, provocació, dos d'història, i altres que són més d'entreteniment, de divertiment o de divulgació. I en aquest cas hem fet un d'entreteniment, de divulgació, però també amb una certa reflexió que va sobretot en el pròleg i en l'apèndix, que ahir deixa el que pense d'aquesta matèria de València comparada amb la matèria un poc de Bretanya també, de Carmel Sánchez Cotillas i del rei Artús, etc. És que tu a València, de fet, dius el nom de Vicent Baidal i l'associes ja directament d'historiador Vicent Baidal.
Els deberes, que t'has guanyat. Sí, els periodistes en criden per a parlar de qualsevol cosa. La reina s'ha mort, anem a parlar de 1000 anys d'història britànica. Jo, no, per favor, soc medievalista, sé de valencianisme i després faig divulgació, tinc certes nocions, però certament sí que hi havia com una demanda de divulgació històrica i, per tant, quan s'ha començat a oferir aquesta divulgació històrica, hi ha hagut una resposta molt clara per part de la societat valenciana. No condenses moltes curiositats al teu llibre, com per exemple que Hitler va tindre esclaus valencians? Sí, de fet, aquest capítol prové d'una recerca de Martí Crespo, un periodista català que estava per ací fa poc, en què ell explicava els esclaus que havia tingut, els treballadors forçats en condicions d'esclavitud que havia tingut Hitler, en particular a les illes del Canal de la Màniga, i d'ahir hi havia uns quants valencians, de Vila-real, de Novelda, etc. I un poc es reconstrueix aquesta història, igual que moltes altres que, com diu el subtítol, són fets i personatges sorprenents de la nostra història. Que atrapen, no? Que fan que qui no sàpiga que als anys 30 hi va haver falles a Tarragona. Sí, correcte. Finalment els van dir pires romanes, volien fer falles amb temàtica romana, però venia d'una colònia valenciana, sobretot de ferroviaris. Valencians, això, sí, no, però hauria sigut bonic que Tarragona, Castelló, València i Alacant hagueren tingut festes vinculades al foc i també a la mateixa idea. Encara, per exemple, a Reus es fa la tronada, que seria com una mascletà. El mateix, és pólvora que peta i això s'ha fet sempre i encara es fa ara. Sí, els castells que segurament venen dels Valls de Valencians, etc. I dos alacantins que també hi ha la història que van formar part d'aquesta independència dels Estats Units, que també ho penses i dius, això és surrealista. Sí, en aquesta història de la independència dels Estats Units de finals del segle XVIII hi ha molts personatges europeus que venen de fora i que són claus en determinades qüestions i hi ha un personatge d'Alacant i un altre de Crevillent que van ser molt importants i bé, ahir ho deixo, però he de dir que la meva història favorita és la d'un cercle sadomasoquista penitencial que hi hagué a Artana a finals del segle XVIII, que durant 10 anys un frare i 10 dones del poble d'Artana es dedicaven a flagel·lar-se, a escopir-se, a pegar-se, etc. Sadomaso era penitencial, ells deien que era penitencial, però realment pels testimonis que es feren davant la Inquisició clarament hi havia un component de sadomasoquisme important. Jo estic desitjant que facin la sèrie d'eixa història perquè dona per a molt. Escolta, parlem de l'arròs, abans dèiem que se'ns cremaria, tenim aquí l'apòstol de l'arròs, Ximo Carrión, amb aquest llibre absolutament meravellós, amb unes fotografies impressionants i amb un seguit de consells, de tècniques, d'història, que realment val molt la pena. Ximo, escolta'm, ets realment l'apòstol de l'arròs? Bueno, això m'ho va ficar un periodista i jo no pensé que sigui l'apòstol de l'arròs. A mi m'agrada molt el tema de l'arròs, porto 22 anys dedicant-me al tema de la cuina i bueno, des de fa uns 10-12 anys me dediqué a estudiar el tema de l'arròs. Soc historiador i m'agrada que aquest cereal que és tan important entre la nostra terra se conega i sobretot que se pugui menjar i cuinar bé, que per mi és el més important que n'hi ha. Eres més de sec, de caldós o de meloset? Pues depèn. Per exemple, este any apetís una miqueta més els arrossos secs, sobretot en estiu. Però bueno, ara ja es comença en l'època de trobar bolets i trobar ingredients que ja apeteixen una miqueta més els melosos. Escolta, parles d'arrossos tradicionals i dels especials. Sí, perquè porto molts anys dedicant-me al món de la cuina i a treballar arrossos i he fet algunes tècniques novedoses, no tècniques com estàvem parlant antes d'una llauna, de ficar-los en llauna, arrossos de xuletón, no. Aquestes coses no, però tècniques per aportar-li un sabor, per aportar-li un color a l'arròs i que transmetra sobretot el sabor que ha de tindre aquest arròs. I jo intento fer arrossos novedosos però sense eixir-me de lo que és el classicisme. Però t'has hagut d'enfrontar algun tipus de, saps, rotllo dels ortodoxos de la paella i agafar el desfibrilador perquè li has posat un altre ingredient, has provat alguna cosa nova? Pues jo he anat molt, en este cas, centrat molt a no parlar de la paella, perquè clar, si parles de paella i poses a tots els arrossos paella, per això el llibre es diu Arrossos i molt més. I molt més. Exacte, i si tu només parle de 3 paelles que n'hi ha, que no se pot ficar, que és la paella valenciana, la paella de fetge de bou, que és una paella molt tradicional de la zona
de Meliana, del nord de València, i després parla també de la paella de verdures, que no se pot parlar d'altra manera. És que el tema que estava dient dels talibans, de l'arròs i tot això és molt complicat i he intentat anar molt enfilat a no parlar i dir-li paella a coses que no són paella. Escolta, parles de tècniques també, no és igual el foc de gas que el de llenya i lògicament que el de llenya costa més de dominar, ara no tenim... Jo sempre dic el mateix, jo per circumstàncies ara tinc que cuinar en llum, electricitat i la llenya és el millor sistema per a cuinar, sempre, tot, perquè per a mi és el sistema que li dona l'essència, l'excel·lència a l'arròs. Tu fas un arròs en llenya i per a mi, o qualsevol cosa que fem en llenya, és algo especial. També he parlat en el llibre, he intentat parlar molt de la importància que tenen el que són, en aquest cas, els agricultors. Perquè si no fos per els agricultors i per la gent que treballa els arrossos, nosaltres, per molt que jo sàpiga fer arrossos, no podrien. I entonces he intentat en el llibre també ficar la importància d'això, dels xicotets agricultors que ens estan donant en aquest cas és l'arròs per a que ens l'escollim. I aquesta matèria primera, no?, del comerç de proximitat del producte del terreny. I que la gent sàpiga i intente dependre que els arrossos que compren per ahí, que a voltes diuen he comprat una marca famosa que és l'arròs dels valencians. No, és que no té arròs valencià. Aquest arròs és de Camboya, de Myanmar, que ara està molt de moda, i este any que el tema de l'arròs està molt complicat per el tema del temps, per la pluja que va haver i va en retras, doncs, bueno, que sàpiguen que molt d'arròs que s'estan menjant no és de València. Molt bé, doncs moltes gràcies. També aquest llibre adreçat no només als especialistes, sinó a tot el públic en general, tota aquesta voluntat que la cultura popular expressada amb aquests 3 llibres arribi a tothom. Gràcies, un aplaudiment per tots 3 i encarem l'última presentació d'aquest matí. Gràcies.